Bueno, pues molt bona vesprada o bon dia a tots. Estava per circumstàncies que tots coneixen, no hem pogut gravar l'entrevista en les nostres instal·lacions, sinó que ho hem de fer via online. I anem a entrevistar pues, a tota una eminència de les matemàtiques, i és mestre de matemàtiques en la Universitat Politècnica de València i en l'Institut de Matemàtica Multidisciplinar. Joan Carles Micó, bona vesprada, com estàs? Bona vesprada, pues, com tots, aguantant el temporal, però bé. M'agradaria entrar en matèria, preguntar-te sobre perquè tu estàs desenvolupant els models matemàtics per a tindre una previsió de la malaltia. Quin percentatge de la població ha d'estar malalt per a que se consideri epidèmia? Bé, això hauria de respondre un epidemiòleg, un doctor en medicina o en biologia, que tingui la seva especialitat en epidemiologia, perquè el que nosaltres fem quan modelitzem és recolzar-nos en el coneixement dels experts, tant a base de preguntar-los directament com de la literatura. Per tant, això seria una qüestió més d'un epidemiòleg. Això se reproduiria després com a predicció en el model matemàtic. Molt bé. I bueno, en aquests moments, quines previsions teniu a curt o llarg de termini? Quina evolució està tinguent la malaltia? Bé, ha hagut uns problemes perquè varen construir un model, estem perfeccionant-lo sobre la marxa. De fet, les últimes notícies, quan he ficat el model en mans dels meus col·laboradors, del meu equip d'investigació, estan ficant inclús variables com els hospitalitzats i els que estan en UCI. I el problema ha vingut quan ens hem enterat que les senyes experimentals històriques que està proporcionant el model no són les adequades per a validar el model, perquè estaven donant els contagis acumulats i el que s'havia de donar és el balanç dels malalts, que és els malalts que n'hi ha en un dia anterior són els nous contagis, manco els que desafortunadament falleixen, manco els que se recuperen. Això és el balanç o nivell, com se coneix en matemàtiques. I aquesta senya històrica l'hem tingut de crear nosaltres, de nou, a partir de les senyes que el govern està donant i estem tornant a validar el model. Per tant, ara en aquests moments estem en un moment de readaptació del model per a poder fer previsions bones. Per tant, no te puc donar una senya o una informació exacta de quan vindrà el pic, perquè és una cosa que estem treballant una altra volta a partir de les noves senyes que estem reelaborant. Molt bé, però bueno, l'altre dia vam estar parlant i havien dies que havíeu clavat la previsió. Per tant, quan refeu el model tindrem senyes prou més acertades, no? Sí, de fet, a 3 dies i a 4 dies estem acertant molt bé. I possiblement som dels que millor estem acertant. Jo havia fet una previsió del pic, però en senyes equivocades respecte a lo que parlava Adés fa un momentet. Per tant, el que més interessa a la gent, a banda de saber a 3 dies com va ser l'evolució de la malaltia, el que més interessa saber la gent és quan aquest balanç de malalts, que són els malalts de cada dia, la foto de cada dia dels que estan malalts va a plegar al pic i va començar a baixar. Sí que és veritat que per lo que estem veient i està predient el model, els contagis diaris i els fallits diaris, els que moren desafortunadament per la malaltia, sí que està començant a baixar, sí que s'ha produït el pic, però l'important és en la variable dels endenyats, o sigui, en el balanç del que t'estava contant, que és la variable principal. I això és una predicció que encara hem de fer quan reelaborem el model.
Molt bé. Hem vist algunes projeccions que parlaven de creixements i decreixements de la enfermetat, una espècie de dents de serra, que podria dir que si ara alcen les restriccions podria tornar a augmentar els contagis i podríem tornar a estar confinats i així anar successivament. Vosaltres heu fet aquests models i si teniu aquestes conclusions, vos pareix molt aventurat, què penseu vosaltres? Què vos diuen els models? Bé, hi ha una part del model que contempla la possibilitat de que hi hagi nous malalts per el contacte entre els que s'han curat, que supostament estan ja com vacunats per la naturalesa i ja que han passat la malaltia, i els que estan malalts. Com podria passar això? Pues perquè en algunes pandèmies ja s'ha vist que això passa. I, de fet, ho estem contemplant. Per tant, aquests dents de serra estem observant-los ja a xicotet de termini, però a llarg de termini, si els que estan considerant-se ja que estan curats, recuperats, no estigueren realment recuperats, no estigueren vacunats naturalment, pues podria passar això. Així que, desafortunadament, des d'un punt de vista matemàtic, sí que és veritat que s'ha de tindre en compte, i això ho han de fer els polítics, que haurem d'estar tancats lo suficientment, aïllats en les nostres cases, per a que aquests recontagis nous no se produïsquen. Però podrien produir-se aquests dents de serra que m'estaves comentant, efectivament, i ho reprodueix el model. Però has parlat diverses voltes del model, potser a la gent el que li interessa són les conclusions que les veurem al final, però per a qui tinga un poc de dubte, com funciona aquest model matemàtic que esteu desenvolupant? El model epidemiològic en el que estem parlant és una generalització d'un model en el que se començà a treballar a principis del segle XX per dos investigadors, Kermack i McKendrick. Per això se coneixen com a models de Kermack-McKendrick. També se coneixen en el nom de model SIR, S-I-R, que significa susceptible, infectat, recuperat, que és la base. El que hem fet nosaltres és ficar retrasos perquè se fiquen senyes en el model que procedeixen d'uns altres dies, no estan ficats al dia. Això el mateix govern ho ha ficat, ho ha afirmat. Per tant, nosaltres quan fiquem en el model les relacions matemàtiques incorporem aquests retrasos. I com funcionen aquests models? Pues són molt fàcils. Imaginem que tenim una sèrie d'embassaments connectats i aquests embassaments poden vindre d'uns canals que estan interconnectats i els nivells d'aquests canals són les variables principals. Per exemple, un embassament seria el de la població susceptible que ve connectat per un canal de la població del territori que estem estudiant. Després, aquest embassament a través d'un altre canal connecta en la dels malalts i a través d'un altre canal connecta en la dels recuperats. Del nivell principal, de l'embassament principal, que són els dels endenyats o infectats, se'n van els recuperats i els que moren, els que falleixen. Per tant, aquest model en el que estem treballant és un model que podria descobrir-se en aquest símil, el símil dels embassaments o nivells interconnectats. Què és el que fem? Doncs connectem aquests nivells a base de fórmules matemàtiques de balanç i les hipòtesis van sobretot com les connexions a través dels canals estan relacionats en els nivells. N'hi ha una sèrie de canals que són els que venen de fora, que són el que se diuen paràmetres del model, que són els que tenim que calibrar. I aquests paràmetres estan relacionats en qüestions socioeconòmiques com la densitat de població, el trànsit econòmic, etc., que intervinguent sobre ells fa que el model podria
a plegar a convertir-se en una crisi pareguda en un futur, si són capaços de reproduir-lo bé, en una ferramenta de decisió. I així és com funcionen els models matemàtics. Per supost, escrit en fórmula estaria molt millor, però bé, estic fent una aproximació el millor possible. Bueno, jo crec que, evidentment, l'explicació que has donat sona inclús fàcil. Altra cosa seria les fórmules en les que treballeu, però i ja pràcticament a lo que més li interessa a la gent, quines conclusions són les que teniu en aquests moments damunt de la taula? Què penseu que va passar? Bé, mira, estic esperant les noves senyes. M'agradaria tindre... Me pareix que avui no vaig a tindre-ho, perquè la xica que s'està encarregant ja, que és la que dirigim la tesi doctoral, el meu director de tesis i jo, està perfeccionant el model en aquestes noves senyes i estic esperant els resultats. I estic esperant a veure si el PIC ix. Me té que enviar els resultats, però resulta que, a més d'estar tancat, ha sigut mare fa poquet i només pot treballar per la nit. Així que fins demà no sabré realment quin és el resultat. Ella m'ha dit que sí que ix un PIC, però jo vull veure-ho, perquè ella me pareix que m'està dient que ix un PIC, però ixen els nous contagiats. Els nous contagiats sí que vos poden dir que ja ha aparegut el PIC. O sigui que estan començant a baixar. I els falliments diaris també estan començant a baixar. Però el que m'agradaria saber ja, i m'agrada poder dir-vos avui, és si el nivell dels endenyats, de la foto de lo que passa cada dia, del balanç dels nous contagis, dels falliments i els recuperats, si ahir ha aparegut el PIC i si no ha aparegut, quan apareixerà. Mira, no vos ho puc dir perquè no ho sé, però m'agradaria saber-ho per a poder-vos-ho haver comunicat. Simplement, si la gent vol veure-ho, els informes diaris, avui no el vaig a presentar, però vaig a seguir presentant-los, se pot ficar en el meu blog de la Universitat Politècnica de València, on fiqui aquests informes diaris, que és jmico, tot en minúscules, .blogs.upv.es. I ahir pot veure-ho cada dia. Molt bé. Bueno, doncs pot ser que te tornem a entrevistar, perquè, Joan Carles, estàs de màxima actualitat. Pot ser que te tornem a entrevistar esta setmana, a veure si tenim bones notícies. Moltes gràcies per la teua atenció, per haver fet un xicotet espai de temps per a poder atendre-nos i per a informar a la població que, evidentment, està molt preocupada. Moltes gràcies, Joan Carles. Gràcies a vosaltres i quan vulgueu, ens fiquem en contacte una altra volta. Moltes gràcies.